Alguna vegada t'has preguntat si el que veus a les campanyes de tecnologia és realment cert? O si és només una petita part de la història? Puntualitzem. Quan surt una nova tecnologia, sovint es presenta de manera exagerada i espectacular. Ens mostren casos d'èxit, solucions fantàstiques que semblen resoldre-ho tot. Però saps què? Quan es tracta de noves tecnologies, s'exageren les expectatives. Ens mostren només el costat brillant, però no et diuen tota la història. Per què? Perquè desviar l'atenció és més fàcil que enfrontar la realitat. Prenguem, per exemple, la tecnologia de captura de carboni. Sí, sona impressionant. Capturar el diòxid de carboni abans que arribi a l'atmosfera. Però la realitat és que té limitacions greus. Els alts costos, la logística complicada i la falta de llocs segurs per emmagatzemar el CO2 el converteixen en una opció poc realista per reduir les emissions a gran escala. I el més important, no podem oblidar que aquestes solucions no aborden el problema en la seva totalitat. No són una solució per al volum d'emissions que enfrontem. Volem que estiguis alerta, que no et conformis amb el que et mostren en les campanyes. Busca la veritat, fes preguntes, mantingues-te informat. Perquè només quan tinguis una perspectiva completa podràs prendre decisions informades sobre el nostre futur i el del planeta. És hora de deixar de ser enganyats per promeses buides. És hora d'enfrontar la veritat. La informació ens farà sostenibles. Informa't i actua. Estigues alerta. Subscriu-te al canal per a més contingut sobre transició energètica.